Així de tranquil estava la zona dels anglesos de Benidorm este matí, unes hores abans del partit Croàcia-Anglaterra del Mundial de Futbol de Rússia, que la setmana passada deixava imatges com estes. Porque no es en el Ayuntamiento de Benidorm ha reforzado la vigilancia y las medidas de seguridad. En suma, más de un centenar de agentes de Policía Nacional y Policía Local se han establecido unos cortes de calle preventivos que oscilarán entre los 30 minutos y los 10 minutos antes de la finalización del partido. Aparte unas medidas adicionales, como retirar el contenido de vidrio de la vía pública y también otras recomendaciones que se han hecho en una reunión que mantuvimos ayer con el sector empresarial de la zona, que creemos que son fundamentales. Los propietarios de bares y cafeterías no pueden servir begudes en recipients de cristal i han de demanar per megafonia als seus clients durant tot el partit, que gaudisquen de l'ambient però sense altercats. El comportament antisocial pues ha arribat a un punt envenenat que no se pode permetre, no? A nosaltres com a comerciants britànics, ehm, uh, estem en contra de de lo que veiem a a hasta ¿no? a certs comportaments, no? molts fins de setmanes, hi ha comportament antisocial aquí en aquesta zona. ¿Por qué? Pues tenemos que mirar muy atrás de por qué hemos llegado a este punto. Hay que mirar los tour operadores, eh, de vender vacaciones de tres días, eh, de grupos grandes... En esta zona de Benidorm es concentra la major densitat de turistes anglesos de la província d'Alacant, que es mostren efusius davant la possibilitat que el seu equip puga arribar a la final del Mundial o guanyar la cita futbolística més important del món.